Slow down, you crazy child. Tenir por és per la gent valenta. I ser valent no és no tenir por, que és el que es pensa molta gent, o és el que jo pensava de petita. Ser valent és enfrontar-te a les coses fins i tot tenint-ne de por. De fet, quanta més por tinguis, més valent pots ser. I bé, al final la por és una emoció humana completament natural que tothom passarà. I totes les pors tenen una explicació. Totes. Sempre és per alguna cosa que has vist, o que has viscut, o que t'han explicat. O la cosa és que sempre es basa en una creença teva, que ve de l'experiència que sigui, però és una creença real. Jo tinc moltes pors, moltes, que no enumeraré aquí perquè això està públic a internet. És aquella, I'm a fearful person, okay? Estic acostumada a viure amb pànic. I és una merda viure així. Però al final el que compta és entendre per què tens por. De què tens por? Primer de tot, de què tens por? Segon, per què la tens? En base a què? És racional? És lògica? O és una por que tu mateix saps que no té sentit tenir-la? Perquè clar, si és el segon cas, que normalment sí, i jo quan em poso a reflexionar normalment descobreixo que no tinc motius per tenir la por que tinc, però la tinc igualment i no puc evitar sentir-la, però sí que és una tranquil·litat saber que no tens motius lògics per tenir-la. Llavors l'acabes enfrontant i acabes convivint amb això fins que desaparegui. Per tant, és molt important evitar l'autosabotatge, perquè molts cops caiem en l'autosabotatge. Brindis, xin-xin, si tu també caus en l'autosabotatge. Jo sóc una persona que s'autosaboteja constantment en tots els aspectes de la meva vida, tant en xorrades com en coses importants o mitjanament importants. I després dic, merda, per què he actuat així si jo realment volia aconseguir aquesta cosa? Però sí que és veritat que molts cops és degut a la por, perquè a vegades les pors no només són cap a coses dolentes, sinó també com cap a coses bones. Saps? Com em fa por tenir això que vull, perquè després no sé què passarà. Molts cops les pors que tenim és només perquè no coneixem la situació que estem a punt d'enfrontar, i després un cop l'enfrontes ja se't passa. De fet, la por a lo desconegut és la por més humana i més primitiva que hi ha. El cervell és un cabron, però un cabron de collons. Ens vol protegir, però és un cabron. A mi em costa molt permetre'm ser feliç per algun motiu, perquè com he passat per moltes etapes negatives a la meva vida, quan em passen coses bones, quan m'arriben coses bones, tinc por que surtin malament, això és natural, però també jo mateixa tendeixo a actuar d'una manera com que només m'estic fixant en les coses negatives, perquè per mi és com una alerta, saps? Jo veig una cosa petita, dolenta, i ja dic, esto va a salir como el culo. Llavors, ja I pull back, saps? M'aparto, evito el conflicte, tal, potser, no sé, potser hauria de corregir la meva actitud, no? I això és una cosa que jo he detectat que fan diverses persones que jo conec, i no és la manera d'actuar, la veritat, no. Les coses s'han d'enfrontar. Jo, de fet, o sigui, quan m'adono que ho estic fent, doncs activament confronto, no, les coses i tal. No, perquè normalment, a més, és que no és ni cap a conflictes, és simplement com coses que a tu no et fan gaire gràcia o coses que t'intimiden una mica i ja, saps? És com si fossis un cargolet, saps? Que quan el cargol surt cap a l'exterior i mira, i tu li fas així amb el dit i s'amaga un altre cop. Doncs això som nosaltres, quan tenim por i ens apartem de les situacions i evitem seguir en coses que en realitat
segurament ens podrien aportar coses molt xules. Per tant, no sé, aquest vídeo, més que per ningú, és per mi, per recordar-me que em mereixo viure coses guais. I em mereixo ser feliç. I ja està. Quiero enfrontar les coses, tio. Marina, what the fuck? Y com sé que hi ha gent a qui li passa també, doncs dic, bueno, voy a hablar de esto en mi canal de YouTube i ho deixaré penjat a internet. I hi haurà una altra cosa més que ja sàpiga de mi públicament. Però ja està. Jo realment, quan vaig escriure amb 14 anys, els meus vídeos em serveixen de teràpia, és real. Jo no m'invento les coses. Així que res. Que canti la marca del brillo de labios a la tassa, a la meva preciosa tassa, que diu eres la mejor amiga del mundo. Totes les persones que m'han dit aquesta frase han acabat desapareixent de la meva vida. Això què vol dir? Què ens hem de plantejar? Que hi ha un factor comú i que bàsicament potser, carinyo, el problema ets tu. It's me, hi, I'm the problem, it's me. Sap greu. Però bé, jo la segueixo també, perquè no sé si és veritat o no, però és una tassa. M'encanten les tasses. So... Every single thing I touch becomes sick with sadness. Ja està. Nois, noies. S'ha de ser valent. S'ha de ser valent. No tinguis por de que les coses surtin malament. No totes les situacions han de sortir malament. No totes les persones són iguals. No pots desxifrar com la gent actua si ni tan sols pots desxifrar com actuaràs tu. Així que, just do it. Just do things that make you happy. Permet-te disfrutar les coses. Sisplau. Sisplau. What the fuck? Or else you will become depressed permanently. We don't want that. Vale? Adeu. És que és molt tard, perdó. O sigui, aquest vídeo jo sé que surto com amb un to de veu molt diferent a com parlo normalment per aquí, però és que són com les 12 de la nit, saps? No puc cridar ni puc fer coses de uau! Per això estic parlant d'aquesta manera, però volia parlar sobre això avui, perquè quan m'aixequi demà ja no estarà a la mateixa vibra, ja no podré parlar d'aquest tema de manera tan suelta. Així que res, això, només venia a dir que si tu vols algo, ves a por ello. Voy a por ello, yo, voy a por ello. Aunque tengas miedo i no ho tinguis molt clar. Molts cops els millors resultats surten de quan la gent fa les coses sense pensar gaire. Com no pensar, que algú doni un tutorial, això seria molt guai. Vale. Adéu, quan ho averigüi faré el vídeo jo. Es el momento para subirnos, venirnos arriba y seguir diciendo te quiero. Y por cierto, Jorge, nunca, jamás dejes de soñar. Ahí, ahí, arriba. Precisamente ahora, Jorge. Precisamente. Ahora, Jorge, es ahora. No mañana, ahora, hoy. Y por eso, ahora hay que gritarlo.